El magatzem recull tota la il·lusió de tots els nens del món. Els nens arriben a la fàbrica de les il·lusions per activar-ne el flor, la mirra i l'encens, i la pols màgica comença a fluir. Tota aquesta contaminació ha creat una gran tempesta elèctrica. El magatzem s'ha quedat sense pols màgica. Bona nit, nens i nenes de Vila-seca! És per mi un plaer anunciar que Sa Majestat, els Reis Mags d'Orient, ja són aquí! I us he de dir que venen carregats d'amor, il·lusions i regals. Regals per tots aquests nens que s'han portat bé durant tot l'any. Perquè s'heu portat bé, oi? Sí o no? Així m'agrada. Bona nit, Majestat. Benvinguts a Vila-seca un altre cop. Després d'aquest terrabastall que ens ha deixat desconcertats, volem que hi doneu solució. No abans us donarem les claus de la nostra ciutat. Claus amb les quals podreu obrir tots els panys, totes les portes de les cases dels nens de Vila-seca. I així podem entregar tots els regals i les joguines que porteu! Gràcies, Pere. Bona nit, Vila-seca! Estem estranyats del que ha passat, però les nostres informacions ens diuen que els nens i nenes de Vila-seca heu estat molt bons. I jo us pregunto, com cada any, que us heu portat bé? Sí o no? Així m'agrada! Molt bé, doncs! Ja em semblava estrany, perquè venim carregats d'amor, pau i els millors desitjos per totes les persones de bona fe! I sobretot, de molts i molts i molts regals que ens heu demanat i que rebreu aquesta nit per haver sigut tan i tan bons. Com hem pogut comprovar,
tenim un problema. Això és cert. La negativitat i l'egoisme d'alguns ha fet que la pols màgica de les il·lusions desaparegui. Doncs alguna cosa hi haurem de fer per recuperar aquesta pols i amb ella la il·lusió per poder repartir els regals que portem. Tinc una idea. Epa! I l'estrella ens ajudarà. A veure. Primer de tot, tirem les cordes cap a baix. Del balcó. Som-hi! Ja les teniu? I ara necessitem que tots els nens i nenes de la plaça aplaudiu i crideu ben fort perquè les cordes dels balcons de Vila-seca sonin i així, junt amb l'estrella, tocaran i crearan una melodia per calmar la tempesta. Nosaltres creiem que pot funcionar. I vosaltres, creieu que pot funcionar? Sí o no? Més fort! Doncs vinga, comencem! Necessitarem més cordes! Més cordes a tots els balcons de Vila-seca! I entre tots ho podrem aconseguir. A veure, com podríem fer-ho això? Som-hi! Cridem més! Va! No ho sento! No sentim res aquí a la plaça! Mira, Baltasar! Tu ara agafes els patges i te'n vas a les illes. Vale! Som-hi! I tu, menció, què t'aniria, tio? Perquè com que és cap al cas aquí. Jo faré i el castell Bona nit! Anem! Anem, dia! Som-hi! Som-hi! Pero muy asqueroso.